Bé, bon dia. Estem fent un programa més de Ràdio Ítaca de l'Agència de Comunicació Intercultural Ítacat, projecte que forma part de la xarxa Barcelona Antirumors. I avui ens acompanya la Mica Garcia, ella és de la Plataforma Latinoamericana Unida i ella també és d'origen equatorià i ens ve a explicar què ha passat després d'aquests 60 dies, més de 60 dies del context, en un context Covid, de com ha afectat aquesta situació a Equador. Si bé recordem, és un dels països més afectats, ja que ha tingut un focus molt important a la ciutat de Guayaquil. Bon dia, Mica. Hola, bon dia, Omaira. Moltes gràcies per convidar-me al teu programa. I efectivament, com tu dius, a Equador hem patit primer la greu situació de la crisi sanitària, no? Com a tot arreu, però també doncs, un govern que no ha fet els seus deures i ens ha abocat a submergir-nos encara una crisi pitjor. D'acord, i explica'ns exactament què ha passat en aquest context. Bueno, com tu bé deies, no? Fa setmanes enrere doncs, vam obrir els titulars a nivell mundial per la mala gestió i la negligència d'un govern, deixant morir a gent al carrer i no atenent les necessitats, ni tampoc obrint els hospitals per falta de recursos, etcètera. Llavors vam obrir per la mala gestió que va fer el govern i ens vam fer conèixer a nivell internacional d'aquesta manera, no? Realment va ser molt trist, no només per nosaltres, els equatorians que estem a l'exterior, sinó també per la gent d'allà, no? Ja que la zona més afectada és el Guayaquil, que seria com la segona capital de l'Equador. No obstant això, doncs, repercuteix sempre a la mateixa gent, que és els col·lectius més en situació de més vulnerabilitat, no? I en aquest sentit, doncs, molt tristos i molta impotència també, perquè el govern, si alguna cosa està fent, és intentant blanquejar el seu treball i dient que tot és fake news, no? I vam veure aquesta notícia, que també tu la vas veure, de que pensàvem que era notícia falsa i fent les investigacions que pertoca, doncs no era real i s'estava morint gent al carrer, desplomant-se al carrer, als hospitals venia gent i no els obria la porta, la mateixa gent, els treballadors queixant-se, no? I, bueno, una crisi que no només afecta per l'actual pandèmia que estem vivint, sinó també s'agreuja amb aquestes polítiques que no ajuden. Exacte, sí, quan Mica parla d'aquest fake news va ser la notícia que va sortir les primeres setmanes un hospital a Guayaquil que passava la càmera i hi havia un sinnúmero de persones mortes i van dir que això passava a hospitals de Madrid o a hospitals de Barcelona, no? Això ho va desmentir a través de la plataforma maldita.es i exactament també s'ha jugat, no? Amb aquest context de falta d'informació, de fake news. També tinc entès que s'ha aprovat la llei humanitària, no? Per abordar tot aquest context del Covid a nivell social i econòmic. Exactament en què consisteix aquesta llei? Mira, volia aclarir-te un punt, Omaira, perquè tu has tocat i crec que és necessari la informació veraç que ara mateix estan transmetent els mitjans de comunicació independents, aquells que no es compren, no es deixen comprar per els grans capitals i que no fan el servei a les empreses privades, sinó fan el servei real i veraç al poble. Llavors, tot el meu suport, tant pel teu programa, però també per la gent que està fent aquesta feina, perquè en plena crisi sembla que dir la veritat es converteix en un acte de revolució, no? I molts d'ells ara mateix estan perseguits, molts tuiteros, ojo, estan també perseguits, no? I en aquest sentit doncs, hi ha una persecució brutal a Equador. Deixa'm aclarir-te també que no només, i ara t'explicaré per què, no? Per què dic això, perquè estem vivint ja no una situació de governs totalitaris, com estem veient, no? Que també es veuen a Llatinoamèrica, en altres països com a Bolívia, no? Com a Bolívia, a Brasil,
amb un president totalment de tendència feixista, però també Equador. Estem vivint una dictadura encoberta perquè està per sobre de la llei. O sigui, aquest govern ja ha vulnerat tot tipus de dret, s'ha carregat tot l'Estat, s'ha carregat l'Equador sencer, ja no només en polítiques neoliberals des de fa 2 anys, sinó també en males pràctiques de persecucions, lawfare, tortures i coaccions a diputats i vulnerant totalment la Constitució. Llavors, està fora de lloc, es situa ara mateix fora del seny, no? I llavors, una mica comentant aquesta línia, doncs el govern creu que tot és fake news i així ho manifesta i tenim dades que corroboren, que diu, segons el govern ara, que són 3.000 més o menys les xifres que daten a data d'avui, però és que tenim, segons dades extraoficials, tenim més de 10.000 morts i la gran majoria concentrats a la zona del Guayas, Guayaquil. Llavors, és horrible perquè la gent no té informació. Ara mateix ja no hi ha aliments, perquè, si bé no, podem dir que Equador és un país que té un abasteciment una mica que es pot sostenir amb l'alimentació pròpia, però també depenim d'altres organismes. En aquest sentit, l'OMS també ha entregat una ajuda que no és suficient, però a més l'agreuja, els acomiadar molts d'ells cubans, perquè sembla que per ser vermell ara tens ja una persecució que et cau a sobre. Llavors el govern, des que va acabar el govern anterior, que era Rafael Correa, un projecte progressista que crec que va fer conèixer l'Equador per lo bé que feia i crec que no cal dir més, ara mateix ens veiem totalment repercutits per aquestes males pràctiques que ha tingut el govern i que s'agreugen en aquesta llei que tu comentaves, que és la llei humanitària. Sincerament, és una llei que mal dita, perquè és una llei que no realment el que fa i la funció que té, l'objectiu que té, més aviat és una llei que perjudica, una llei inhumana, I en aquest sentit, jo volia aclarir-te això, que és veritat, s'ha aprovat fa uns dies enrere una llei que es diu llei humanitària, i ho dic entre cometes perquè fa tot el contrari, i també s'ha aprovat una llei que afavoreix. Aquesta llei, bàsicament, el que fa és, primer, liberalitza el preu del petroli, en aquest sentit, dels combustibles, i elimina el subsidi i posa els preus a altres mercaderies, en aquest sentit. Els acomiadaments en massa, vull dir, hi ha moltíssima gent, companys també meus que estan treballant a govern i altres institucions que s'han vist perjudicats i a més d'això, si la crisi ja no és prou greu, aquesta llei el que provoca és una reducció de salari del 45% en el sector privat i el 25% en el sector públic. Què passa? Que amb això el govern vol recaudar 4.000... pretén recaudar 1.400 milions de dòlars a través d'aquesta llei humanitària, però realment el que vol, o sigui, el que finalment aquesta llei té com a objectiu és una repressió, que aquesta crisi paguen els pobres, que sempre som els mateixos, la classe treballadora, i, òbviament, en benefici dels grans capitals i els bancs que s'han vist també beneficiats en aquesta crisi. Tot això amb receptes de l'FMI. Vull dir, ja vam veure que fa uns mesos el govern aquest va perdonar a les grans empreses 4.500 milions de dòlars i en plena crisi va pagar la deuda externa, prioritzant el deute abans que la vida, d'entre uns 890, però que no era realment 324, va pagar el Fons Monetari Internacional i després de 48 hores surt dient al Fons Monetari que no cal que paguem, no? Però no obstant això, aquest govern ha preferit pagar el deute extern i els seus compromisos amb l'FMI, però a canvi de
doncs, aplicar una recepta totalment que ofega el poble. I aquesta és la mateixa recepta que no sé si tu te'n recordes que a l'octubre ja volien implementar i no es va acabar portant a terme perquè el poble es va aixecar amb rebel·lió popular, no? Amb un aixecament, i al final doncs, va parar aquesta llei. Però ara mateix, en plena crisi, el govern està aprofitant una altra vegada la crisi, agafant com a excusa per aplicar aquestes polítiques austericides. I en un context on el poble no pot protestar, oi? En principi. Clar, l'estat d'excepció encara continua. En aquest cas, no obstant així, et dic una cosa, ja avui, de fet, s'està a nivell de tot Equador doncs, organitzant la gent per anar a protestar, perquè és que a sobre, aquesta setmana passada, va retallar el govern no només una retallada brutal als pressupostos, però que va afectar directament a la part d'educació i de sanitat, i acomiadant a gent de personal sanitari. Llavors, és una bogeria el que estem vivint ara, és una cosa però inaudita, que ja no passa per polítiques i de més, sinó passa per garantir la vida. Passa perquè o ens morim de Covid a Equador o ens morim per aquest govern que està aplicant aquestes polítiques genocides al poble. Veus que el pressupost, aquest mes hem vist múltiples irregularitats i en plena crisi, a més, a sobre d'això, condemnen amb la sentència del cas Bochornos, es diu cas Sobornos, però realment és un cas Bochornos, amb praxis típiques de la lawfare i amb una persecució que vol aconseguir derogar els governs progressistes que han fet els grans canvis a Sud-amèrica. No només a Equador, sinó hem vist també com ho han fet amb Dilma, amb Lula i ara finalment amb Evo. Llavors, Correa té 32 casos, ara 33, en el cas Bochornos, que diem, i el van sentenciar en plena pandèmia, sentant-se i vulnerant tot tipus de criteris que volia aconseguir una protecció al poble equatorià i amb unes pràctiques, com sempre, muntatges judicials, tot per no deixar que corri en les següents eleccions Correa. L'objectiu, tu pensa que no només és la bancada de la Revolució Ciutadana, sinó és que l'expresident Correa no torni a Equador pels grans canvis socials i els beneficis que va donar al poble. D'acord. Sí, precisament enllaçarem una entrevista que li van fer fa un parell d'anys a Mauri Chamorro sobre el lawfare, on explica exactament com intenten, a través de la llei, derrocar governs, com tu expliques, governs progressistes que han intentat millorar la situació a diversos països d'Amèrica Llatina. Enllaçarem en la part de baix aquesta entrevista. I també m'explicaves, Mica, que s'ha organitzat una Teletón on han participat més de 150 entitats per recaudar diners i per donar suport a la situació a Equador. Explica'ns exactament en què ha consistit aquesta Teletón. Sí, bàsicament, en vista de la desprotecció que ha deixat el govern i la negligència, doncs al final només el poble salva el poble, no? I crec que la solidaritat ha estat un valor que ens ha caracteritzat els equatorians. Ja ho vam veure també així al terratrèmol que vam viure fa uns anys i ara ho veiem, no? I vam organitzar amb el Moviment de Revolució Ciutadana a nivell europeu que volia aconseguir una petita ajuda per destinar-ho a les famílies més necessitades comprant uns kits d'aliments per destinar-ho a les famílies que més estan patint, sobretot a la zona del Guayas, que és Guayaquil. I aquests productes directament eren comprats a petits productors, a locals de proximitat i gent també que ara mateix té treballs informals i que vivien d'això i que no, malauradament s'han quedat ara mateix sense res i estan molt afectats en aquest sentit. Es va organitzar ja fa un parell de setmanes, vam començar el dia 10, es va fer en 2 sessions i
el motiu que volíem aconseguir era això, era destinar una petita ajuda als nostres germans de l'Equador, però també una unitat d'aquestes forces que ja ens unim per cantar-li a la vida, perquè el lema era aquest, Teletón, un canto por la vida. Llavors, volíem aconseguir la cooperació i la participació de molts artistes, tant a nivell, i així ho vam fer, a nivell nacional com internacional. Vam tenir a Leo Rojas, va estar també gent d'aquí, gent catalana, que ens va dedicar una cançó, Jordi Esquerra, molt maca, que ens va fer una cançó de Mi amigo ecuatoriano, i gent de tot arreu, de Bèlgica, d'Itàlia, vam tenir també a Gaetano de Michel d'Itàlia, de Vanessa Verdugo de New York. Va ser una cosa molt maca perquè el que volíem era aconseguir aquest teixit i teixir una mica una altra vegada l'esperança i la solidaritat en aquest sentit, que al final es tradueix en una petita llum dintre de tot el caos que estem vivint a l'Equador i això pot ajudar a salvar vides. I com tu saps, crec que en aquests moments ens cal aquesta solidaritat i el cooperativisme entre nosaltres, que és l'únic que ens podrà treure d'aquesta situació que estem vivint a nivell humà, que ha deixat entreveure la debilitat no només de l'ésser humà, sinó també de les mancances dels governs en aquest sentit. Llavors, el que volíem aconseguir, i crec que ho hem aconseguit, hem recaudat més de 8.000 euros i aniran destinats a la fundació amb la qual col·laborem allà, que és Abriendo Caminos, i, òbviament, a la zona més afectada, que és el Guayaquil. M'explicaves que també han tingut atemptats cibernètics, no? Sí, realment és que, com t'explico, estem vivint una situació terrible on el govern utilitza aquesta persecució no només en casos judicials, com ho estem veient, sinó també a nivell cibernètic. Ens baixen moltes vegades els tuits o els vídeos i en aquest sentit el diumenge, el dia 10 i també el 17, perquè ho vam fer en 2 sessions. La primera sessió vam estar més de 10 hores i en aquestes 10 hores de transmissió ens van fer 4 atacs cibernètics. I, clar, nosaltres ja teníem contemplat aquests escenaris, però, com tu saps, sempre en directe és una mica així. Però, la gent ho va entendre també perquè ho estem vivint. Molts de nosaltres també sabem una mica d'on venien els atacs i ja estàvem preparats. Llavors, vam comptar amb un equip de gent increïble i això va ser impulsat, ja dic, per al Moviment de Revolució Ciutadana, en aquest cas la Gestora, que és un grup que promou el projecte revolucionari i progressista de Rafael Correa. En aquest sentit, crec jo com a progressista, com a gent d'esquerres, i òbviament, degut a la crisi, em vaig sumar també a donar-li suport i va ser molt maco perquè vam veure l'esperança, encara que sigui amb l'art, amb la música, amb molts artistes i molta gent acompanyant-nos en les 2 sessions. Vam finalitzar també amb un rap que va ser molt guai perquè també va participar alguns poetes, alguna gent també de la part de poesia, reivindicativa. I estem vivint una situació de caos, però hem de mantenir l'esperança, la fe i, sobretot, reivindicar la vida. Mica, i finalment, per acabar, m'explicaves que ha sorgit un manifest exactament, no sé exactament des de quin grup o des de quina plataforma, en el que també reivindiquen, això ja ens ho explicaràs. Sí, és una iniciativa que es conforma a Equador amb més de 150 organitzacions socials, intel·lectuals i artistes. De fet, jo també signo aquest manifest i formo part del mateix. I és un manifest que l'únic objectiu, bàsicament, és teixir aquesta xarxa tornem una mica a la solidaritat, però també
de manifestar-se, no? I reivindicar la vida. És a dir, ara mateix ens veiem, estem submergits en un caos no tan sols sanitari, sinó també humanitari, i les organitzacions civils doncs, s'han alineat i s'han autoorganitzat per manifestar-se i això transformar-ho, no, en una iniciativa popular que es diu Manifiesto por la Vida. Ens podeu buscar també per Twitter i estem com Acuerdo por la Vida. El que intenta és això, és organització popular per reivindicar la vida i sobretot per entrar en un acord unitari que és al final doncs, una petita plataforma, no?, que abarca moltes associacions, amb l'únic objectiu doncs, d'intentar fer pressió a aquest govern que hem vist que ens està deixant doncs, submergits en un caos total, però també doncs, una unitat popular. Una unitat popular no només en aquestes últimes coses que han passat, com la llei humanitària, no?, que al final doncs, és antiobrera, que és un acord, o sigui, és la recepta de l'FMI aplicada al poble, no?, i un govern només que busca socavar els drets i les llibertats de la gent i dels treballadors. I una mica el que intentem és fer aquesta unió des de baix, teixir aquestes xarxes d'organitzacions socials i reivindicar-nos per la vida. I també vam tenir fa ben poc un judici popular, que també es forma, no?, a través de la cooperació de la gent a xarxes socials i també les organitzacions socials d'Equador. I el que volíem és el que reivindicàvem era una demanda contra el govern aquest, no?, per tot el que ha fet i sobretot per l'educació, perquè ara estem veient ha retallat un pressupost brutal a educació i sanitat, quan realment és el que ara mateix hem de revertir, no? Hem d'intentar doncs, donar-li la volta a aquestes retallades que s'han fet en tots els governs, no només a Equador, i intentar apostar per més inversió. Llavors, una mica també el que busca això és una unitat popular des de baix i manifestar-nos per la vida i també pels nostres drets i llibertats. D'acord, Mica. No sé si hi ha alguna cosa més que s'hagi escapat, que no t'hagi preguntat, però jo crec que... No, bàsicament jo crec que ho hem comentat tot. El que sí dic que si ens podeu seguir també a Manifiesto por la Vida, doncs és una iniciativa que, bueno, bàsicament s'està formant doncs, a través de en el nucli, no?, de la desesperança i també una mica del caos que ens està portant doncs, aquestes polítiques i sobretot que estan desemparant, o sigui, la desatenció que està vivint el poble equatorià. Llavors, en aquest sentit, també, com et vaig comentar, doncs, ja fa uns dies enrere s'està portant a terme doncs, diverses mobilitzacions i un aixecament popular perquè ens estan aplicant, o ens volen, ja s'ha aplicat, però ens volen encara continuar aplicant més polítiques austericides, perjudicant sempre els mateixos, augmentant l'extrema pobresa, no?, i beneficiant, com sempre, els rics i mirant d'intentar doncs, que no paguin impostos i protegir a la classe més alta. No? Llavors, una mica comentar que això, que faig una crida també a tots els equatorians perquè es manifestin per la seva vida, perquè o morim per causa del Covid i el que està passant, no? O és que morirem a mans d'aquest govern, perquè és horrible el que està vivint l'Equador. I en aquest sentit doncs, vull fer una crida també. Avui hi ha un plantón a Equador, a partir de l'Arbolito. Llavors, a les 9 del matí, allà doncs, també s'està organitzant moltes comunitats per intentar donar una resposta a aquest govern totalment fora de lloc i fora del dret, de tot tipus, perquè si hi ha una cosa que havia d'emparar aquest govern és la salut i la vida, òbviament, i l'educació, perquè nosaltres tenim una Constitució molt progressista i que el primer, de fet, tenim una part on nosaltres, com tu saps, els governs de Bolívia i d'Equador amb els
respectius presidents d'abans, ara, doncs van implementar el buen vivir, i el buen vivir és un concepte, és un principi constitucional que està dintre de la nostra Constitució i també de la boliviana, que recull una sèrie de valors ètics i principis que protegeixen la vida per sobre de qualsevol cosa. Llavors, nosaltres això ho tenim contemplat dintre de la nostra Constitució. No és una cosa utòpica, sinó és una forma de fer les polítiques de govern, és una cosmovisió que òbviament és una proposta i una alternativa a aquest sistema neoliberal i capitalista que ens ha portat on ens ha portat. Llavors, hem de considerar aquests principis i valors, tornar a aquests principis, a recordar-los, però també a aplicar-los. A la vida ha d'estar al centre de la política. La vida ha d'estar al centre de tot, i ara més que mai. Llavors, jo faig una crida també en aquest sentit per salvaguardar tots aquests principis i valors que protegeixen la vida i, sobretot, per intentar donar una resposta que realment ja dic que és horrorós el que estem vivint amb un govern totalitari i una quasi dictadura, perquè ja anem a extrems, amb amenaces de mort. Si no votaven aquesta llei, doncs ja hi havia amenaces de muntatges judicials per a aquells que no votaven la llei. És a dir, nosaltres a l'estat d'excepció ho tenim contemplat a la Constitució i diu que pots fer el que vulguis, però no pots tocar els pressupostos d'educació i de salut, perquè garanteixen la vida. I aquest govern ha fet tot el contrari, o sigui, amb irregularitats, amb males pràctiques, amb una metodologia antidemocràtica totalment i, òbviament, perseguint a la bancada de Revolució Ciutadana, però també a altres polítics i ciberactivistes i gent que es manifesta, líders socials. Llavors, tenim exvicepresident legítim, escollit pel poble a la presó, una persona increïble, que va transformar el model d'economia d'Equador, però també ens va transformar la vida de moltes persones i ens va portar un canvi de la matriu productiva, que això es tradueix en uns beneficis majors al poble i també al país. I ara veiem que el petroli, nosaltres érem un país monoproductor i gràcies a aquesta persona, a Jorge Glass, estem parlant de l'exvicepresident, legítimament escollit pel poble i segrestat, com aquí tenim presos polítics, doncs allà per un govern totalment fora del seny. I està encara pagant una condemna amb un codi penal derogat que no existeix, és a dir, el delicte no existeix, no està emparat en una cosa judicial. És una bogeria, és pitjor que el cas de Lula. En aquest sentit, va començar Jorge Glass i després va continuar Lawfare a Brasil i altres parts, però el seu cas és una vulneració total. De fet, ahir també s'havia de pronunciar fiscals, jutges al servei de la política, fent més política que realment justícia. Llavors, tenim uns fiscals i uns jutges totalment polititzats. Llavors, potser ens hauríem de plantejar escollir més aviat els jutges i fiscals que no pas els presidents, perquè estan fent una guerra a partir d'això. I vivim submergits en aquest caos, amb persecucions, amb gent encara que està a l'exili, molts d'ells diputats també a Mèxic, ara exiliats, i amb el exvicepresident de la Constitució a la presó. Llavors, la situació és insostenible. Llavors, o bé el poble s'aixeca i s'autoorganitza per intentar donar una resposta contundent i determinant a aquest govern, o no veig sortida possible, perquè no la veig, sincerament no la veig. És molt complicada. Llavors, només el poble salva el poble. Això és el que ens hem de quedar, no? D'acord. Bé, jo amb aquest concepte ancestral del buen vivir, que és una herència ben rebuda que han acceptat alguns governs, alguns pobles com l'equatorià i el bolivià. Amb això me'n quedo, per així dir-ho. I bé, doncs, Mica, moltíssimes gràcies per tota la informació que ens has donat, per la passió amb la que ho has explicat. I bé, doncs ja saps que aquí tens un micro obert perquè continues explicant l'altra cara que molts mitjans de comunicació no expliquen del que està passant a Equador.
que reflecteix molt del que està passant a Amèrica Llatina. I res, moltíssimes gràcies i continuem. Gràcies a tu i si ens voleu seguir també a la plataforma estem a Twitter com @latambcn. De fet, ara estem treballant també amb la comunitat boliviana perquè hem descobert uns casos de sobrepreus en els respiradors que han estat adquirits pel cònsol de Bolívia de facto, òbviament, aquí a Barcelona, mitjançant una empresa, GPA Innova, que ha comprat a un preu, no? I realment s'han venut a 3-4 vegades més del preu real. Llavors, això és una bogeria i està afectant també al poble bolivià, així que ens podeu seguir les notícies, intentem publicar-ho tot a les xarxes i també al Facebook com Latinoamèrica Unida Barcelona. I moltes gràcies per també la teva oportunitat de poder també transmitir la veritat, perquè sembla això que en moments com aquests sembla que la veritat sigui un acte de revolució. Llavors, moltes gràcies també per l'espai, Mayra. Moltes gràcies a tu.